Hola, bones. Pels que no em conegueu, jo sóc la Sandra Pardo, la presidenta de la Fundació Pare Manel. Des de fa 2 anys, d'ençà que el pare Manel va traspassar. I bueno, estic super honrada d'estar a la Fundació Pare Manel, amb la que porto quasi 30 anys col·laborant. I també molt contenta d'estar aquí, a la casa del Manel, que és el barri de la Trinitat Vella. Nosaltres treballem en població infantil i juvenil i també en població adulta, en temes d'inserció laboral, bàsicament a Nou Barris, a Verdun Roquetes. Fem diferents projectes, des del temps lliure, a l'acompanyament educatiu, temes de futbol, no? De futbol sala. Fem moltes coses i treballem amb moltes persones. Com us imagineu, per fer tot el que fem, per fer tots els projectes que duem a terme, necessitem benzina, no? I la benzina és la vostra solidaritat i el vostre suport econòmic. I per això estem molt, molt, molt honrades i molt contentes de convidar-vos el proper 22 d'octubre a la gala de monòlegs solidaris a les 7 de la tarda, organitza dintre del Festival El Charco, del col·lectiu Maletes Viejas, al poliesportiu de la Trinitat Vella. El tàndem amor i humor és necessari per fer una vida més feliç per totes. Us esperem.